Ara és el torn del seu grup parlamentari de la CUP Crida Constituent i en nom seu del senyor Vidal Aragonés. Sí, des del faristol? Perdó, des de l'escó? President, si no hi ha un inconvenient, perquè ja s'ha parlat suficientment dels termes de la discussió i volem fer una intervenció acurada al que és la centralitat. Primer, jo he donat la benvinguda a les, entitats representatives de les persones amb, amb discapacitat que ens acompanyen en el dia d'avui. Aquest subgrup ja anticipa, avança, que votarà en contra de la proposta de resolució del grup de Ciudadanos, de Ciutadans, i no és perquè estigui en contra dels objectius que planteja el grup de Ciudadanos, sinó que pensa que els mateixos es cobriran molt millor no en una comissió específica de seguiment, sinó dins de la Comissió de Treball, Afers Socials i Famílies, veient els temes que, d'altra banda, des del grup de Ciudadanos se'ns hagués plantejat en una comissió específica. Al respecte, ja s'ha fet referència en el dia d'avui, diferents grups i subgrups hem presentat una proposta en la que apostem per crear dins de la Comissió de Treball un grup de treball sobre discapacitat. És a dir, que ningú, derivat de la votació que es pugui esdevenir avui, pugui arribar a la conclusió que el tema de la discapacitat, o de les persones, perdó, amb discapacitat, es tractarà més o menys, sigui quina sigui la votació. No parlem d'això el dia d'avui, sinó d'anar a resoldre quin és el format o el mecanisme que considerem més eficient. Des de la CUP Crida Constituent, l'exercici que hem fet és, com a mínim, intentar entendre i traslladar a la institució què és el que pensen sobre l'actual moment les entitats representatives de persones amb discapacitat. I, per una banda, les entitats representatives, del que sempre ens parlen, si nosaltres evidentment no ho entenem malament, és de la necessitat de polítiques transversals, de la importància de polítiques transversals. Però també aquestes entitats ens han fet arribar una necessitat d'aprovar una llei catalana de drets, no discriminació i inclusió a la comunitat de les persones amb discapacitat. Si evidentment ens quedem com a centralitat amb aquestes dues qüestions, per una banda la necessitat de transversalitat i per una altra banda també la necessitat d'una determinada llei, doncs una determinada llei no es pot dur a terme en una comissió específica de seguiment, sinó que una determinada llei s'haurà de dur a terme en una comissió que tingui caràcter legislatiu. I la comissió, evidentment, que té un caràcter legislatiu per a aquestes matèries és la Comissió de Treballs, Afers Socials i Famílies, i és per això, evidentment, que nosaltres votarem en contra de la proposta de Ciudadanos, perquè estem a favor de que pugui haver-hi un exercici més eficient per tenir aquesta llei que ens estan demandant les entitats representatives de persones amb discapacitat. Gràcies, diputat.